Benvinguts a 924. Este diumenge s'ha realitzat el segon trasllat de pacients des de l'antic Hospital La Fe del barri de Campanar al de Melilla. El president de la Generalitat, Francisco Camps, ha acompanyat els professionals sanitaris. L'han rebut els responsables dels diferents servicis de l'hospital. Acompanyat per l'alcaldessa de València, Rita Barberà, s'ha interessat per tots els detalls del trasllat i també per l'estat dels pacients. El cap del Consell ha telefonat personalment la mare de Mateo, el primer xiquet nascut la passada setmana a les noves instal·lacions. Quiero dar la enhorabuena a todo el equipo de la Generalidad y a todos los profesionales de la sanidad que han hecho posible ese traslado ejemplar y desde luego el comienzo de este funcionamiento de lo que es sin duda alguna el mejor hospital de Europa y que pone la sanidad valenciana, la sanidad pública como líder y referente en todo nuestro continente. Jo vull agrair a les persones que han fet possible este hospital en el seu treball, els que han fet materialment la construcció d'este gran hospital, i també a totes les persones que des d'avui comencen a treballar així, que han treballat fins a fa unes hores en l'antic hospital La Fe, perquè han fet possible un trasllat increïble, modèlic, en el món sanitari espanyol i internacional, i en segon lloc perquè són els millors professionals que pot tindre qualsevol sistema de salut. 40 ambulàncies han fet el trasllat dels pacients al nou